Aquest serà l'espai on es gestionaran els residus voluminosos del Centre de Tractament de Residus Metropolitans de Gavà i Viladecans. A dia d'avui, la línia on se separen fustes, restes de poda o matalassos està situada a l'aire lliure. El projecte d'optimització, finançat per l'empresa pública Terça, la convertirà en una de les més modernes d'Europa. L'actuació nostra sempre va dirigida al benestar dels veïns i veïnes i, lògicament, intentem posar sobre la taula les més tecnologies que hi ha al món. En aquest sentit, som referent d'innovació i ho som singularment justament al camp de la gestió, diguem, dels recursos urbans. Aquí hi ha un centre tecnològic, com moltes empreses de Viladecans, i per tant jo crec que és un element més per parlar d'innovació, per veure quins elements s'incorporen, com milloren la producció, és a dir, és una mostra de com l'ús de la tecnologia pot repercutir en millor qualitat de producte, en millor eficiència i en aquest cas també en una millor qualitat de vida. També es modernitzarà tota la maquinària de la línia de tractament d'envasos, que ara ocupa dues naus. En el futur, tot el procés serà automatitzat, de manera que les màquines treballaran i els operaris vetllaran per la qualitat del resultat. Les noves màquines necessitaran la meitat d'espai per separar els residus i preparar-los per enviar-los a reciclar. La col·laboració entre l'àrea metropolitana de Barcelona i els municipis que acullen les instal·lacions de tractament de residus ha estat fonamental per tirar endavant aquest projecte de millora. Ha fet doncs, que canviem la percepció, no? O sigui, avui en dia quan parlem de residus parlem de compartir responsabilitats, però alhora també marcar-nos com a objectiu prioritari la convivència i el respecte al medi ambient ni a l'entorn. Jo crec que la visió ha canviat, però perquè entre tots hem treballat molt perquè canviés, perquè la gent entengui que això és un equipament i no una molèstia. És un equipament que tracta els nostres propis residus, però que ho fa de manera responsable i de manera bàsicament molt eficient i que no molesta. La renovació del centre costarà 8 milions d'euros. Les obres acabaran a finals d'any.